La Flora no hi veia gaire i es menjava un gripau. Un gripau? Quin fàstic! En menjar un gripau m'imagino allò... Com es pot dir? Que no? Però quina dita que tenia que dir aquesta cançó així? No! Que les gavines no mengen gripaus? No! Sabeu què mengen? Seitons i anxoves més pots